Primer de tot, felicitar el meu company d'avui, Nil Regàs, que ha sigut el campió d'aquest torneig. Felicitar Nil Buixader, finalista del Campionat Universitari de Catalunya. Felicitar a la meva companya, la Nora, que entrenem juntes sempre i ens hem trobat avui a la final. Felicitar la meva companya d'entrenament, la Maria Pagès, que he jugat amb ella a la final i ha sigut molt bon partit. Arribar aquí a la final ha estat una gran satisfacció. Hem estat treballant durant dies, setmanes, per poder arribar lluny en aquest gran torneig i espero l'any que ve poder fer-ho el millor possible com ha estat aquest any. Ha sigut un plaer en general jugar aquest torneig, sobretot per la meva universitat, la Universitat Oberta de Catalunya, ja que m'ha donat moltes facilitats per poder competir tenísticament i aquest torneig m'ha agradat molt, la veritat. El club està molt bé, el tenis de Llebron, i felicitar tot l'equip d'organització i personalment m'he sentit molt ben acollida i m'he sentat bé a pista, així que a seguir endavant. Jugar aquest torneig per mi feia 4 mesos que no jugava perquè vaig estar lesionada i és el primer torneig que jugo i m'he sentit bastant bé dintre del que hi ha. I també és el meu primer any a la Universitat de Girona i estic bastant contenta amb la uni i tot i m'ha agradat bastant i estic bastant contenta del partit, encara que hagi perdut, però no passa res. Estic molt content de jugar per a la Universitat Autònoma de Barcelona, ja que és el meu primer any en aquesta universitat i fins ara tot ha estat perfecte i estic molt content de poder representar aquesta universitat en aquesta final. Des de la Federació Catalana de Tenis ens sentim molt orgullosos del circuit Unitenis. El que volem seguir treballant és pel tenis universitari. Fa 2 anys que vam començar amb aquesta inquietud dels universitaris, que eren els grans abandonats. Des de la Federació volem seguir apostant-hi i això és un reflex. Aquest reflex que ja són 3 anys que estem fent aquí el Campionat de Catalunya Universitari a les instal·lacions de Vall d'Hebron. Aquesta fita és important, sinó també perquè aquest any farem el torneig per universitats, per equips, que això farà i consolidarà el projecte universitari perquè tots i totes fan molt més gran el nostre tenis català.